Rap Ràdio presenta Tocats pel català amb Mercè Porqueres. Coneix nous parlants de català d'arreu del món. Doncs ara sí, entrem a la secció de Tocats pel català, que sempre m'acompanya la Mercè Porqueres. Hola, Mercè, com estàs? Mercè, no se't sent? Ara sí, ara sí. Ara sí, bé. No, et deia que amb molt de gust de retrobar-nos després de les teves vacances. Totalment. Mercè, avui tenim una companyia fantàstica. Ella és la Dariana López Utra, que és una cubana nascuda a Matances i ara vius a Barcelona i estàs fent un grau de filologia clàssica, o estaves fent i el vols continuar. Dariana, com estàs? Doncs molt bé, fins ara. Moltes gràcies per convidar-me al programa. I això, sí, és el que has dit. Era estudiant de filologia hispànica a Cuba i ara l'idea és continuar-lo aquí. Quant temps fa que vas arribar aquí a Barcelona? Des de febrer d'aquest any. Al febrer? Sí, porto molt poc temps. Sí, no, totalment. Què et va portar a venir a Barcelona? Doncs, no sé, em part l'amor per la cultura catalana, per la llengua, perquè volia continuar el grau i potser estudiar també filologia catalana després. Estem pensant això aquí. Doncs això. Mercè, no sé si tens ganes de fer-li alguna pregunta. Sí, i tant. Dariana, quin gust conèixer-te. Sí, a mi m'agradaria saber si tu, quan vas arribar a Catalunya, ja coneixies el català. Sí, jo el català el vaig conèixer a la mateixa facultat de filologia a Cuba. Portava només un parell de setmanes estudiant filologia, estava encara en període d'adaptació i es van presentar 3 professors per parlar dels seus cursos d'èuscar, de gallec i de català. I jo, amb tota l'honestitat, vaig dir cursos de llengua gratis, doncs allà hi seré. I així va sortir tot. A la primera classe ja, quan vaig escoltar la Marina, la meva professora, ja em vaig enamorar del català. Sí, Vas començar llavors català allà. Quan fa que vas començar a estudiar català? Fa més o menys 2 anys. 2 anys. Déu-n'hi-do. No, però perquè és que realment el parles molt bé. Clar, quan m'has dit que havies vingut aquí al febrer, ha sigut com, ostres, però no pot ser que des del febrer i el parli tan bé, però igualment 2 anys no són tants. Ara que parlaves d'aquesta assignatura, no, de català a la Universitat de Cuba, jo em pregunto, com és com a persona cubana de sobte que et vinguin a dir mira, existeix el català, et vols apuntar i descobrir que existeix, no, aquesta llengua i aquesta cultura. Com ho reps? Sí, doncs això mateix em va passar. Jo no sabia, no coneixia que existia el català i quan es van presentar aquests professors que et dic, una mica em va donar fins i tot vergonya, perquè no sabia que a la península Ibèrica es parlava una altra cosa a part del castellà i el portuguès. Doncs jo havia de redimir-me, no? I així va ser. Em va sorprendre i encantada fins ara. Sí, de fet, Mercè, abans hem comentat, fora d'aquí, fora de càmeres, que hi ha un projecte, no?, a la Universitat de l'Havana. Sí, hi ha un projecte de Sant Jordi, no? Un conte, em sembla que és, un llibre. A veure, Dariana, de segur de saber. Sí, jo soc també participant d'aquest projecte del Sant Jordi a la Cubana. És un projecte preciós que encara és molt recent i estem encara intentant promoure la campanya del Berkami. És un llibre que conta com des del folklore cubà
el que hi hagués passat a la llegenda de Sant Jordi si hi hagués tingut lloc allà, no?, a Cuba. Doncs sí, és molt curiós i espero que a tothom l'agradi i que tothom tingui l'oportunitat de conèixer el projecte. És preciós. Sí, de fet jo tinc una petita exclusiva i és que el dijous tindrem l'oportunitat d'escoltar una de les coordinadores, de fet, d'una de les professores que segurament va venir a proposar de fer català per parlar sobre aquest projecte, no? d'aquest conte, d'aquesta llegenda tan catalana, transformada en aquest àmbit cubà. És molt possible que Sant Jordi, perdona, és molt possible que Sant Jordi hagi anat fins a Cuba. Sí, és completament possible. Imagina't. Sí, i tant. I et volia preguntar, clar, tu no coneixies, no?, ni la llengua ni la cultura catalanes, però al final hi ha una relació bastant estreta entre Catalunya i Cuba. Arrel d'estudiar català allà a la Universitat de l'Havana, vas descobrir aquesta relació? Sí, he hagut de fer recerca històrica i em vaig trobar amb molts llibres que parlaven de l'immigració catalana a Cuba i això és una altra cosa que m'ha deixat la càtedra catalana que m'ha fet conèixer més la història del meu país, no? Clar, ara tu has vingut aquí per alguna raó concreta, a part de la cultura i la llengua catalanes. A Cuba ara mateix no hi ha una situació gaire fàcil, no? No. Com vius això, tant des d'allà quan hi vivies com un cop arribada aquí? És molt diferent i no sé com dir-ho. Tothom vol ajudar i vol sortir endavant, però des d'aquí és una mica difícil fer alguna cosa, però és que des d'allà ja directament no es pot fer res. Yeah. Doncs això el que fem és crear aquests projectes on es pugui connectar les dues cultures, les dues llengües, els folclors d'aquests països i esperar que amb aquestes campanyes es fessi alguna cosa, es pugui ajudar. Aquest projecte, per exemple, del Sant Jordi de la Cubana, és un projecte benèfic. Doncs el 80% del que s'arribi a rebre després amb les ganàncies i tot això s'enviarà a organitzacions cubanes que ja veuran d'ajudar quan succeeix un event meteorològic, no? I sí, perquè per exemple, està el projecte Mariposa, que ja la Marina té contacte amb aquest projecte, ja se'n van fer una altra vegada altra campanya i tenim contacte directe amb aquest projecte i això és el que fa. Quan hi ha un desastre meteorològic, ells acudeixen. I amb aquest projecte el que volem és això, portar-ne diners, enviar-ne diners a Cuba perquè es pugui fer una altra vegada el que ja s'ha fet amb un concert benèfic de la Nayara i la Berta a Manresa, aquest any mateix, al gener. Sí. Molt bé. Mercè, vols preguntar alguna cosa? I tant, a mi m'agradaria saber, Dariana, quina és la teva paraula catalana preferida? Ui, tinc moltes jo, tinc moltíssimes. I per diferents motius, Per exemple, així em ve ara, no sé, reliscar, per exemple. Aquest verb em sembla molt curiós perquè, no sé, el so com que descriu molt bé el que significa el verb, no? No sé si és per la consonant líquida, potser, però sí, es sent molt, no sé, em sembla curiós. També està, no sé, caliu, em sembla molt maca, aixopluc,
també, és que tinc moltes jo, Home, Caliu i Aixopluc potser... Sí. Caliu i Aixopluc potser són més comunes, però relliscar, Mercè, te l'havien dit algun cop? Jo tinc una anècdota, però no sé si la puc dir. Explica l'anècdota, home, i tant. Quan va venir Joan Manuel Serrat a Paranà, ens va convidar a una recepció a l'hotel a la gent del casal. Doncs vam anar els de la comissió. I parlant, ell té unes vinyes a prop de la Morera de Montsant, que és el poble del meu pare. Doncs vam parlar d'això. I ell em va dir que un dia es relliscarà. I jo em vaig quedar muda, sense veu, no sabia què m'havia dit. I després me'n vaig assabentar de què es tractava. Ell va fer una senya i jo em vaig adonar que sí que era això. Però la primera i única vegada, i ara la segona vegada que l'escolto. Mira, doncs és una de les paraules preferides de la Dariana, en català, imagina't. Jo també et volia preguntar una mica per... Clar, ara que has conegut la cultura catalana, és molt diferent de la cultura cubana, no? Què és el que més et va sorprendre de com som els catalans i de què fem i de com interactuem amb la gent? Ui, moltes coses des de no sé, les festes em van sorprendre molt. És molt diferent un carnaval cubà que, no sé, el correfoc aquí, o coses així, no? El tracte amb la gent és molt diferent, no? Aquí n'hi ha més, diguem-ne, és que no vull dir respecte, perquè en Cuba també n'hi ha respecte, però és diferent el contacte físic. Una distància. També, és això, sí. En Cuba n'hi ha més contacte físic i coses així. Jo, no sé si vols preguntar alguna coseta més, Mercè? No, ja ens ha dit moltíssim i estic encantada de conèixer la Dariana. Home, sí. Jo també encantada. Gràcies per convidar-me. I tant, no, a tu. Jo sí que volia una última pregunta, almenys, referent als estudis, perquè has dit que vas començar a Filologia Hispànica, no?, Sí. a Cuba. Llavors, ara vols acabar-la aquí. Com són els tràmits per acabar aquest grau aquí i després, de cara al futur, no? Una mica que ara plantejaves, no? Aquesta filologia catalana, de que potser també t'interessaria, no? Tant com són els tràmits com també els plans de futur que tens aquí a Catalunya, perquè al final sembla que van per llarg si almenys vols acabar aquesta carrera i fer-ne una altra, potser. Sí, i potser una altra també. Clar. Mai s'acaba l'estudiar i tot això. Doncs ara mateix estic enmig d'un procés de rebre una autorització de residència aquí per continuar els estudis. No? Doncs això... És un tema entre universitats, aquest...? No, l'he fet de forma independent, per la meva compte. Doncs això, fins ara bé, esperem que millor, i després ja quan pugui acabar el grau de Filologia Hispànica aquí, ja després pensarem en un grau de Filologia Catalana i potser un altre, no sabem. També m'agrada la psicologia, perdó. M'agradaria fer Filologia Basca. Oh. No sabem encara. He de triar perquè són moltes. Home, el basc... Jo entenc algunes paraules perquè me les he pres, perquè més enllà d'això no... Vull dir, el caixo, escarricasco, tanti auguri... Molt bé. Tanti auguri no. Tanti auguri no. Tanti auguri, sí. Això és italià, crec. Ai, tanti auguri, perdó. No, però felicitats com era en basc. Jo no té contacte amb cap llengua. Doncs no pots fer una fusió i relacionar. No, és dificilíssim. És dificilíssim. Però bé, en bona hora, Dariana. Però sembla que la Dariana té facilitat amb els idiomes.
Home, no sé, això diuen. Jo crec que és més perquè em recordo quan estava aprenent català que hi posava molta atenció a les classes de la Marina, l'escoltava molt i feia com aquest petit joc que jo gaudeixo molt de quan estàs començant a aprendre una nova llengua, que és intentar trobar estructures comunes i trobar una altra paraula potser en un altre idioma que et pugui donar el significat i així, això jo el gaudeixo molt. Clar, és anar fent amb jocs, l'èuscar, no? Sí, doncs en l'èuscar no puc fer això i Clar. potser per això m'agrada més encara. Clar, Vull com a repte, continuar. no? Sí, alguna cosa així, sí. Home, és un molt bon repte. Tens previst quedar-te aquí almenys una temporada llarga, entenc? Sí. Saps si per sempre? No estic segura, però Catalunya m'agrada i m'agrada molt, així que potser sí, Qui sap? sí. Molt bé, doncs ara sí. Moltíssimes gràcies, Dariana, per haver vingut aquí i molta sort amb els estudis, amb les llengües i amb el que vingui. I contenta de que t'agradi la cultura i de que tinguis aquesta estima, no? per Catalunya i per la nostra cultura i per la nostra llengua. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Bona vida, Dariana, bona vida. I moltes gràcies. Gràcies, Cora. Moltes Fins a la gràcies. propera. Moltíssimes gràcies, Mercè. Que vagi molt bé. I bon dia, Gràcies. que és d'hora. I tant.